Us presento la meva escola. Benvinguts a la Mercè. En aquest edifici és tan xul que són d'infantil. Volem conèixer-me. L'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, i el director de SEAT, Miguel Ignacio Palomera, han signat a l'Ajuntament un contracte de col·laboració entre l'empresa automobilística i el consistori. Des de l'Ajuntament de Martorell, tots els esdeveniments culturals, esportius que celebrem, doncs vindran patrocinats doncs, per SEAT, amb un conveni que hem fet per 3 anys, a raó de 40.000 euros any, i a més amb unes línies ja molt marcades també. Dins d'aquests 40.000 euros es destinaran 10.000 pel programa Martorell Educa 360. És un programa social que el que fa és que els nens i nenes de Martorell tinguin activitats extraescolars públiques, gratuïtes i universals. Aquest patrocini va dirigit al món de la cultura i les festes i fires de Martorell. La fira, el Roser, la Festa Major, totes aquestes actuacions, activitats doncs, culturals i festives, intentem que siguin artistes de renom que vinguin, com sabeu, doncs, tenen un cost considerable i, per tant, doncs, contractes de patrocini com el que tenim amb SEAT doncs, ens ajuden molt a poder portar doncs, artistes de renom. Palomera ha reafirmat els llaços de l'empresa SEAT amb l'Ajuntament. La relación, hay que decirlo también, ¿eh? La relación con el Ayuntamiento de Martorell siempre ha sido una muy buena relación. Y la importancia amb els treballadors i veïns de la ciutat. Para nosotros es colaborar con el Ayuntamiento de la zona donde estamos. Muchísimos de nuestros trabajadores, obviamente, viven en la zona, en toda esta zona del Baix Llobregat Nord. Per altra banda, el Batlle ha recolzat les paraules del president de SEAT i Cupra, Wayne Griffiths, que va assegurar que la seva prioritat és mantenir la feina a Martorell. I Martorell és una de les fàbriques de referència a Europa perquè serà de les primeres que faran vehicles 100% elèctrics. A la signatura han estat presents la regidora de Promoció Econòmica, Rosa Cadenas, el regidor d'Economia, Lluís Amat, i la cap de màrqueting local a SEAT, Maria Comas.